Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al lliurament de premis de Joc en 10. Per fi ha arribat el moment, avui Dia Internacional del Joc, coneixerem els guanyadors o guanyadores. El concurs, com ja sabeu, consistia en enregistrar un vídeo de 10 minuts explicant com funcionava un joc de taula que existís en català, és clar, i hem rebut 23 vídeos que estan estupendos. Molt diversos, de territoris diferents, amb jocs molt diferents, tot molt bé, ens ha agradat molt. Des d'aquí agrair a tots els participants, moltes gràcies per participar en aquest premi, però ja sabeu que només pot haver-hi 3 guanyadors. Abans, però, us deixo amb la presidenta del Consorci per la Normalització Lingüística i directora de Política Lingüística. Esther Franquesa us dirigirà unes paraules. Avui és el Dia Internacional del Joc i, per tant, és un dia excel·lent per lliurar els premis del Joc en 10. Aquest concurs que, en el marc del programa I tu jugues en català que impulsem al Consorci per a la Normalització Lingüística des del 2013, hem fet aquesta primavera específicament per promoure els jocs de taula. Jocs de taula en català, naturalment, i ho hem fet cridant a la participació de la gent per a la creació de tutorials que ens hi facin engrescar. Avui, ara, en aquest moment, agraeixo l'alta participació dels concursants i, òbviament, també vull felicitar per endavant els guardonats. I també gràcies sobretot als membres del jurat que ens hi heu acompanyat i a tothom que ha fet possible el Joc en 10. Amb el Joc en 10 hem fet conèixer una mica més l'oferta de jocs de taula en català, que n'hi ha, i hem animat a jugar-hi. I també, òbviament, volem incentivar que més empreses, cada cop més empreses, incorporin aquesta nostra llengua en els seus productes lúdics. Joc i distracció van normalment junts i gairebé sempre també van de la mà de la llengua que en fa de fil conductor. I per això pensem que promoure el català en els jocs i els jocs en català és una estratègia de foment de la llengua mateixa. Jugar en català és una manera divertida i entretinguda d'enfortir-ne l'ús per part dels parlants i de fer més fort l'espai lingüístic compartit. Juguem, doncs, i endavant amb l'acte d'avui. Aquest joc d'estratègia i gestió de recursos. Es tracta d'un divertit joc d'habilitat ideal per a tota la família i perfecte per treballar la psicomotricitat fina amb els més petits de la casa. I puc decidir si seguir-lo posant al nivell 0 o ja poder-lo posar en el nivell 1. A partir d'aquí, si aconseguim resoldre la nostra figura a temps, no obtindrem cap joia com a premi per la nostra rapidesa. Codi secret, un joc de 2 a 8 jugadors, uns 30 minuts de durada, on cada equip ha de donar pistes als seus companys per encertar les paraules. Hauràs de construir-los a les zones millor il·luminades de la ciutat. Del color que està aquí a les puntes. En aquest cas, comença l'equip vermell. Durant aproximadament uns 30 minuts i a partir de 8 anys, és a dir, que hi pot jugar tota la família, perquè de veritat és un joc molt senzill. Prior pila, d'acord? Doncs ho deixo aquí sobre i comencem una nova pila per recordar-te que no has de dir pebrots. Llavors jo quan tiro, pastanagues, jo tiro porros... 6 cares, enumerats de l'1 al 6, però on veiem que les cares tenen un cert color que després veurem per què serveix. Carles, ¿y cómo sabem on comença el nostre drac? Me alegra que me faces esta pregunta. Doncs mira, robarem una carta d'esta pila. Geografia, 3. Geografia, claríssim, ja hem guanyat. Crec que és Europa, Alemanya i Tòquio. Cada jugador té el seu propi cofre, segons el color que és, on en aquest cofre es poden anar acumulant els diamants que vas guanyant. De Sherlock Jr., el cas de la suricata suriguri que ha desaparegut misteriosament del zoològic. Fixeu-vos que té les senyals de construcció, el símbol del rinohiro i un altre símbol que és el símbol de l'escut. Ara veureu. Escala embruixada, un joc en el qual ens convertim en una colla d'amics aventurers que hem arribat a una antiga fortalesa. El Codi Secret 13+4 és un joc de taula on ens convertirem en agents secrets amb una missió. Podem fer mentre resol si un jugador ha estat realment enxampat fent trampes o no. Ens proposa que ens endinsem en una lluita entre 2 equips d'espies, dels quals cada equip té un capità, que és el que ens intenta que encertem el seu codi secret. I per últim, quantes parelles d'àvies i nens hi ha en tots els coets? Com veieu, hem rebut vídeos de tota mena, vull dir-te familiars, d'enginy, de matemàtiques. Jo no sé si els coneixíeu tots, però ja et dic que jo no. He descobert moltes coses.
Ara toca presentar una mica els membres del jurat, que són en Long Lichue, que és creador a internet, a TikTok, a Instagram, a YouTube, i que és company meu a Adolescents i Katy XL. I també a la Clàudia Rius, que entre moltes altres coses és una de les creadores de Canal Malaya. M'agradaria que en Long i la Clàudia poguessin explicar una mica com ha estat la seva experiència fent de jurat, perquè no deu haver estat una feina fàcil, I també conèixer una mica quina és la seva valoració. Hola a tothom, soc en Long i aquest any he tingut la sort i el privilegi de fer de jurat en el concurs de Joc en 10 i la veritat és que ha sigut tot un plaer per mi poder veure tots els vídeos que s'han enviat, que la gent té molt talent, teniu moltes ganes de crear contingut en català i això m'enorgulleix perquè és que és la millor forma de mantenir viva el català a les xarxes socials, que és senzillament utilitzant-lo i creant contingut. Vinga, una abraçada a tothom. Hola, sóc la Clàudia Rius, sóc periodista, treballo a Núvol, al podcast Gent de Merda, Canal Malaya, i bàsicament us escric aquest vídeo perquè he format part del jurat del concurs Joc en 10, on hem estat valorant diferents jocs de taula i diferents tutorials que heu enviat sobre jocs de taula. Bàsicament jo el que vull en aquest vídeo és recordar com d'important és que parlem català en tots els àmbits de la nostra vida i com si realment la nostra llengua habitual és el català, el parlem amb la nostra família, el parlem amb els nostres amics, no té gaire sentit que després, doncs jo què sé, entrem a internet i canviem de llengua o ens posem a jugar a jocs i canviem de llengua. És importantíssim que nosaltres veiem que realment amb el català es pot fer absolutament tot en aquesta vida i divertir-nos és una cosa que podem fer 100% en català. Així que res, moltes felicitats a tots els premiats. Com a persona que ha vist tots els vídeos, puc dir que n'hi havia moltíssims que estaven superbé. Felicitats a totes les persones que heu participat i un petó molt gran. Moltes gràcies, nois. Jo crec que ara ja podem començar a saber qui són els guanyadors d'aquesta edició de Joc en 10. Si us sembla, podem començar pel tercer premi, que és un premi que heu decidit tots i totes votant a través del canal de YouTube de I tu jugues en català. Per fer aquest lliurament tenim una persona molt especial entre nosaltres, que és el Juan José Peña, que a part de formar part del jurat, també té una botiga de jocs molt important. És el propietari d'una botiga de jocs de referència, Kaburi Roll & Games, i ara mateix ens farà la primera entrega. El tercer premi per votació popular ha estat pel joc Codi Secret 13+4 d'Ava, de Laura Companys Peiró. El primer agent secret que superi l'última barrera lluminosa i, per tant, desactivi el número 20 es farà amb la valuosíssima màscara de Mont-Ra i guanyarà la partida com el millor agent en càlcul mental. La partida, però, no finalitza fins que els 4 agents secrets aconsegueixin arribar al final de la ronda. Es tracta d'un vídeo fresc amb una ambientació, localitzacions i posta en escena molt acurada, amb uns actors que fan fluir les escenes creant un conjunt màgic i, finalment, una explicació molt aclaridora del reglament i de com es juga. Felicitats. Escolta, l'enhorabona de part meva, felicitats, no és tan fàcil guanyar un premi d'aquests i espero que estigueu aplaudint molt forts. Però no us canseu d'aplaudir, no ens fem mal a les mans encara, que queden un parell de premis encara per entregar. El primer i el segon, que com ja sabeu, aquest sí que l'ha escollit el jurat. La presidenta de l'associació ALC Stronghold, que és l'Ariadna City, també forma part d'aquest jurat, és qui farà l'entrega del segon premi. El segon premi de Joc en 10 ha sigut una deliberació ajustada, però per la capacitat de comunicació, la claretat amb la que s'ha explicat el joc, la forma en la que les oients eren interpel·lades en el vídeo i sobretot perquè ens han encantat els vídeos casolans, va per en Joel García Cabrera amb la seva explicació de Rhino Hero. Enhorabona. Encara quedaven cartes de paret i vam decidir, vale, un moment. Anem a convertir aquest joc en cooperatiu i ja ens ho passem i guanyem el joc. I sí, ho vam aconseguir. Vam acabar totes les cartes de paret i vam fer una torre super alta. Us deixo també algun vídeo i la foto finish. I ens veiem en el proper vídeo. Per favor, un aplaudiment ben gran, però una mica de compte. No acabem de gastar-nos tampoc els palmells de les mans perquè falta entregar el primer premi, el primeríssim de tots, que, si em permeteu, no l'entregaré jo, sinó que l'entregarà el nostre company, que també forma part del membre del jurat, Oriol Comas, que a part de ser un expertíssim en jocs, és director del Festival DAU. El jurat de Joc en 10 ha decidit atorgar el primer premi al tutorial de Carla Rubio i Carles Palanca, Casella de Xida,
sobre el joc Zoom in Barcelona de Núria Caselles, Eloi Pujades i Joaquim Vilalta. Les fotos als jocs d'interès també podeu fer-les als jocs de l'itinerari de llum. Això sí, ho heu de fer en ordre. Primer el que està al dematí, després el del migdia, a la vesprà i a la nit. Aleshores, per a quan feu una foto així, avanceu el vostre cubet a allà on heu fet la foto. Recordeu que el drac també vos pot ajudar així. Vos pot moure a la següent foto del dia. La tria no ha estat fàcil per la bona qualitat de molts dels 24 vídeos presentats al concurs, però la claredat de l'exposició i la simpatia de la Carla i el Carles s'han imposat amb contundència. Enhorabona, Casella de Xida. Per favor, un gran aplaudiment pel guanyador, també pels que han quedat segon i tercer, que també és important, per tots els que heu participat, de debò, moltíssimes gràcies per participar, és molt important, ha estat una primera edició, recordem, una primera edició de Joc en 10, fantàstica i fabulosa, molt millor del que ens podríem haver imaginat, o sigui que moltes gràcies de tot cor. També moltíssimes gràcies al jurat, moltíssimes gràcies a les persones que ens esteu veient per connectar-vos a la gala online, moltíssimes gràcies a tothom per fer-ho possible. I ara, de debò, gaudiu del Dia Internacional del Joc, jugueu a jocs de taula cada dia tant com sigui possible i, sobretot, feu-ho en català.